Ui, passa els micros per de poca cosa. Bona nit, estic molt contenta, molt emocionada de ser aquí. Per mi és un repte, és sentir-me forta. He estat 3 anys aïllada completament perquè la pèrdua del meu pare va significar moltíssim per mi i pel meu germà. Primer havíem perdut a la nostra mare i penso que qualsevol que el coneixia sap que era una persona entranyable i més per una filla. Per mi estar aquí és com, menys mal que és un petit comitè, perquè m'estava costant molt i penso que, el primer que volia agrair l'amistat del Pere Beltrà i de Manuel Veiga, que ells lentament han sabut animar-me i m'han anat ficant en aquesta història d'anar a presentar un llibre i tot això. Jo penso que l'univers de l'obra del meu pare té un valor essencial i és retractar o fins i tot la simbiosi d'ell mateix amb la gent que l'envoltava. Eren els desagradats, els desfavorits, era gent que en un moment donat inconscientment el van voler linxar perquè es van veure dibuixats, plasmats en un llibre i no comprenien que sortissin allà amb els seus apodos, amb la seva forma de parlar, amb la seva ignorància. I resulta que el Manuel Veiga ha retrobat aquests personatges i per mi és una gran emoció tornar a sentir-los. Penso que seria un error perdre el punt de vista de la gent popular, seria com perdre la literatura populista dels russos, que a mi m'agrada molt. I penso que els registres, la seva forma de parlar, la seva forma de sentir, és aquesta forma tan complexa que té la senzillesa i la ignorància, però que al final resulta que és una gran complexitat, que és una gran profunditat, que són gent que saben molt de la supervivència i que al final són una saviesa que si es perd estem perdent, perquè clar, la intel·lectualitat durant un temps per al progressisme polític i tal, perquè havia una emoció política, els hi va donar veu però no tothom ha continuat. Llavors jo crec que no sentir-los, no sentir-los en els llibres parlar, per mi té més emoció que altres personatges. I crec que el Manuel ha fet bé de tornar a donar-los la veu perquè ara hi ha un oblit cap a aquesta gent. Penso que és molt valent perquè podria estar fent un teatre més evasiu, més un teatre d'humor, que també hi ha el seu humor, però no d'aquests personatges que són, com diem, anònims.